Les festes del Bon Pastor, nom que fa referència al principal carrer del barri de la Moreria de Mislata, el més antic del municipi, han tingut lloc aquestes últimes setmanes. Després de molts anys sense celebrar-se aquesta festa, els veïns de la Moreria van recuperar aquesta tradició fa uns anys. Des del passat 16 de juny, aquest barri ha estat immers en els actes que commemoren la festivitat del Bon Pastor. Tots aquests caps de setmana, els veïns han gaudit de multitud d'actes programats per a totes les edats. Cada dia vamos a mejor, pero gracias a Dios por la colaboración de lo que es todo el barrio de la Morería, porque nosotros solos no podríamos hacerlo. Entonces, de aquí sí que os quiero invitar, como todos los años, a que seáis partícipes de esta fiesta, porque esto es tradición y cultura del pueblo de Mislata. De hecho, Mislata nació en el barrio de la Morería, y entonces, pues, no podemos permitirnos perder nuestras raíces. Y de aquí quiero invitar a todos a que disfrutéis de todos los actos que celebramos nosotros para todo el pueblo. El dia 24 de juny es va celebrar el 7è Festival de Bandes de Cornetes i Tambors amb la presència de 6 bandes provenents de tota la comarca. A l'últim cap de setmana, un altre acte destacat va ser el correfoc a càrrec dels Dimonis de Mislata. El correfoc con nosotros colabora la Peña Dimonis de Mislata, que si no fuera per ells, Manuel i companyia, lo que li paguen no podrien fer-los. Però s'han llevat molts anys, entonces sempre estan a disposició nostra. Lo que tenim ho fan, i ho fan molt bé. Durant la jornada del dia següent, els actes es van desenvolupar des de primera hora del matí amb un esmorzar popular per a deixar pas a la tradicional globeta infantil i tancar el dia amb la passeja enramada en honor al Bon Pastor. L'associació en aquestes festes ha decidit incloure activitats per als més xicotets del barri. Este año como novedades que hemos hecho para los críos muchísimas cosas. Hemos hecho el festival de Frozen, que decoremos todo el casal, que lo hemos fachado y todo, que lo hemos quitado esta noche por el correfo para que no se queme. Ha venido la patrulla canina, hicimos una fiesta vaquera, hicimos una disco móvil por primera vez en la calle Buen Pastor. L'últim diumenge va ser la jornada que més actes va aglutinar. Després de la solemne missa, la tradicional mascleta i el vi d'honor, els veïns es van disposar a degustar un arròs amb fesols i naps i tot seguit van gaudir de la tradicional cabalgada. Després d'aquesta, van tancar les festes amb la gran traca final de colors i un sopar de germanor. Segons Juan Martínez Aguado, president de l'Associació Cultural de les Festes del Bon Pastor, s'ha conservat la cultura i la tradició a la vegada que s'ha canviat la dinàmica. Y un año más seguimos conservando la cultura y la tradición del pueblo de Mislata, porque la fiesta del Bon Pastor es historia, cultura y tradición desde el año 1917. Como veréis, el ambiente es total, hemos cambiado un poco la filosofía de la fiesta y pues han hecho muchísimas cosas para los críos, como son toro mecánico, disco móvil, esta noche el correfoc. I és que cada any aquesta associació cultural s'adapta als seus veïns perquè tots puguen gaudir d'aquestes festes i treballen junts per a preservar-les com a senyal d'identitat. De fet, enguany l'associació ha comptat amb 120 festes, una xifra que ha augmentat els últims anys.